Hola, amics i amigues. Som els Embauca. Sabeu què? En tenim una de molt bona per explicar-vos. Estigueu ben atents i atentes perquè el que veureu ara ens va passar i va ser ben real. Tot va començar quan vam decidir anar a una casa abandonada al mig de la muntanya per assajar el nou espectacle. Un lloc que semblava ideal per desconnectar i inspirar-nos, però que amagava moltes sorpreses i aventures. Ves en compte, Maria, ves en compte. Ja. Torno. Sí, a veure, espera. Hola. Hi ha algú? Hola. Bé, ningú. Brutal. La veritat hem d'assajar aquí? Per què no? Però mira que era tot carro, tio. Però no sé, ja veu que els assajos molt baratos. Uah, però que bèstia, tio. És que estic flipant. No sé, Uah, mira quanta llum. a mi no m'agrada. Uau. Ei, mireu, nois, una bateria. Ah, sí? Maria, quin susto. Sisplau, que tinc cagat de por. Pensava que era un fantasma. Com vols que sigui un fantasma? Que els fantasmes no existeixen. Això ho dius tu, que els fantasmes no existeixen. Pareu, va, que hem d'assajar. Som-hi, que tenim molta feina. Ah, però no em feu més susto, sisplau. A veure, concentrem-nos, Amb què comencem? Contents? Contents? Som-hi. Estic content de veure't. Amb tu tot és més divertit. Estic content de veure't. Amb tu tot és més divertit. Estic content quan surt el sol. El dia s'alegra i la gent també, i tothom surt al carrer. Estic contenta quan plou. Amb botes d'aigua no vull paraigua, vull jugar amb cada toll. Estic content de veure't. Amb tu tot és més divertit. Estic content de veure't. Un fantasma! He vist un fantasma o alguna cosa, no sé. Sisplau, marxem d'aquí, no m'agrada aquest lloc. Home, si marxem anem a fer unes mandonguilles al bar d'aquí al costat. No us espanteu. Anem a veure què hi ha. Home! Fidel! Quin fàstic! Perdoneu. Estic cagat de por. Hola. Qui ets? D'on ets? Ho veieu? Com és un fantasma? Què fas aquí? Sembla que ens intenta dir alguna cosa.
Potser parla l'idioma del drag queen. A veure, provem-ho. Amb la mà així, amb l'altra així, amb el peu així, amb l'altra així, amb el cul així, i el cap així, i amb la llengua així. I feia cui, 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 feia cui, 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 feia cui, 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 feia cui, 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 feia cui, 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 feia cui, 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 feia cui, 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 feia cui, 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 cui. No funciona. Aquest fantasma no deu haver anat mai a Viladrac. Però sembla que té ganes de jugar. Ei, si no he entès el català ni el quotidià, provem amb l'anglès. Clar, diguem-li que és benvingut i que es quedem nosaltres a tocar. Hello, I am Maria. Welcome, my name is Magí. I'm Temi, nice to meet you. Name mine, Fidel. Jo, what? Jo sóc el Cesc. Hello, welcome. How are you? Hello, welcome. Nice to meet you. Hello, welcome. How are you? Hello, welcome. Nice to meet you. Nosaltres som els Embauca. I tu, com et dius? Doncs et direm bu-bu-bu. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve, fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. This is my world, I share Cases it with you. d'algú. Welcome. Flipa! Ha travessat la porta! Seguim-lo. Què ens està dient? En aquesta olla hi ha alguna cosa. Vols que ens bevem això? I doncs no n'hi ha gaire, ens ho haurem de repartir bé, I no ens farà cap mal, no? Va, no siguis poruc. I si ens dona superpoders? Superpoders? No sé, fa bona olor. I té bombolletes. Confiem en tu, bu-bu-bu. Som-hi. Salut. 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 Uau. I el meu? És que era molt bo! Femi, tio, n'hi havia 5, era un Ja ho per sé, cap. però Què és el que no entens d'un per cap? És que tu has de veure això. Està sempre Sóc un igual. golafre, ja I a ho més, sabeu. aquí no en queda més. Oh! Si ara se l'entén perfectament! Com? El què? El que ens diu el bububu ens saluda, no l'entens? La poció era per entendre'l. Bububu, i abans per què t'amagaves? De veritat? No. Que fort! Però em voleu explicar què està dient? Tranqui, Cesc, ara t'ho expliquem. Vaig sortir d'un ou molt gran. Tenia banyes i uns ullals gegants. Tot ple de pèls des dels peus fins al cap. Vaig néixer sent un monstre i això no canviarà. A poc ho he anat sabent. La meva feina és fer por als nens. Jo no vull fer-ho i prefereixo fer amics.
però encara que jo m'hi capfico sempre fallo i l'espifio. I si de sobte passejant pel carrer saludo un nen amb la millor intenció, només de veure'm gira cua i se'n va. Jo sóc el monstre que no volia fer por. No vull fer por. No vull fer por. No vull fer por. Si trobés en algun racó una persona que em volgués escoltar, encara que fos només un segon, però mai ho he aconseguit. Quan em veuen fan un crit. Au! Ja no sé què més puc fer, tot el que provo em surt del revés. El que és segur és que no torno a cantar. L'última vegada va ser una bajanada quan per sorpresa vaig posar-me a entonar en una plaça una bonica cançó. Tots van fugir d'allà més ràpid que el llamp. Jo sóc el monstre que no volia fer por. No vull fer por. No vull fer por. No vull fer por. Si vull que tothom somrigui i faig una gran ganyota, la gent s'espanta, crida i s'amaga. Estic fent tot el possible per tenir amics i amigues. No sé per què no em tenen confiança. Si em presento a casa al meu veí, la festa acaba entre plors i crits. I quan espero que vingui l'autobús, el conductor no para, em deixa plantat. I quan intento pujar a l'ascensor, la gent s'esvera i toca el dos. Jo ja ho intento, ja ho veieu. Jo sóc el monstre que no volia fer por. No vull fer por. No vull fer por. No, que sóc el monstre, que tu ets el monstre, que tots som monstres que no volíem fer por. Nois, crec que m'ha travessat. Ah! Maria, una altra vegada. Saps que em fan molta por els fantasmes. Perdona, ja saps que els fantasmes no existeixen. O sigui, que no vols fer por, però com que ets un fantasma n'has de fer obligatòriament i tothom fuig de tu. I qui ho diu, que tots els monstres heu de fer por? Ho diu l'original? L'original! Traducció, porfa. Sí, l'original, el gran llibre màgic que conté el malefici. El va escriure fa molts i molts anys, quan vivia a aquesta casa la novel·lista Maite Gairaumor. Es veu que volia ser influencer i guanyar molta pasta. I des de llavors, tots els monstres i fantasmes del món han fet por a tothom i no han pogut tenir amics i amigues. L'original. Aquest llibre em sona, jo diria que el tinc. No ens el van fer així al col·le, tio? La Maite Gairaumor, aquesta és superdolenta. I ara que sabem el seu secret i som a casa seva, segur que vol destruir-nos. Correu, tanquem portes i finestres. Un moment. Aquesta tia està forrada i aquesta casa està abandonada des de fa anys. Aquí només hi som nosaltres i el bububú, perquè estem sols, oi? Ho sentiu? Què passa? La Maite! La Maite ja és aquí! Corre, tanquem portes i finestres! No feu soroll! Fendi. Hola? Què passa aquí? Hola? Deu ser un gat. O un gos.
Vale, ja no hi és. Quina por que hem passat. Ens ha anat d'un pèl, No pateixis, Bububu. Ara que ens has explicat el teu problema, t'acollim a la família d'en Bauca. Sí, et volem ajudar. Encara que per fora siguis un fantasma, segur que per dins tens un cor ben gran i això és el més important. Esclar, Bububu, no pateixis. Serem els teus amics, siguis com siguis. Els miralls ens donen forma. Ara tinc els ulls més grans. Aquí tinc les cames llargues. Allà no alço més d'un pam. Siguis com siguis, sempre amb el cor ben gran. Siguis com siguis, sigues de veritat. Els miralls ens multipliquen. Ara som molts més que abans. Coll llarg com una girafa i braços d'orangutan. Siguis com siguis, sempre amb el cor ben gran. Siguis com siguis, sigues de veritat. Som una mica com ens veuen, una mica com nosaltres ens mirem. I un bon tros, com ens pensem que els altres ens veuen. Vols que t'ajudem a trencar el malefici perquè tots els monstres i fantasmes del món puguin tornar a tenir amics i amigues? Sí que parla, chill. Diu que hem d'anar a buscar el senyor Q sap molt tot, però que fa anys que no el veu. I si fa anys que no el veu, com el trobarem? Què és aquest so? Sembla un so màgic. Diu el Bububu que hem de seguir aquest so per trobar el senyor Cusa Molto. Diria que ve de les golfes. Va, som-hi! Hola! Què us pensàveu? Que em creuria que era un gat, no? Ai, que en sou de beneitons. Què voleu, carmelets meus? Voleu trencar el malefici, és això, oi? Doncs que sapigueu que jo seguiré vivint del cuento tota la vida! On sou? Va, sortiu d'una vegada. Hola? On sou? Carmelets, veniu, va, que jugarem una mica. I us explicaré que les criatures que viuen en aquesta casa seran sempre dolentes i espantaran a tothom. No hi teniu res a fer perquè els monstres i els fantasmes mai tindran amics i tothom en fugirà. Ostres. I... aquí hem de trobar un senyor? Sí, el senyor Q sap molt tot. Tu sí que ho saps molt tot. Doncs jo no hi veig més que trastos. Ei, jo no
no veig cap senyor. On és el senyor Cussap? Senyor Cussap? Senyor Cussap! Senyor Cussap. Cés, estem buscant el senyor Cussap. Vols ajudar-nos? És el so màgic. No ho sentiu? Sí. Ei! El so ve d'aquí? Un armari? No pot ser. Creieu que el senyor s'ha amagat dins l'armari? Només hi ha una manera de saber-ho. On vas? Uau! Bububu! Què és aquest lloc? Però quin armari més pepino! Sí, però aquí no hi ha cap senyor. Només aquesta pila de quadres. Doncs vinga, va! Moment, Maria! Ui! Tampoc hi ha res. Ostres, vés en compte. Que hem d'estar fent un altre. Va, allà. Una, dues, tres. I aquí. Ho faig jo. Ui! Ei! Sentiu això? Hi ha un senyor dins del quadre! Potser la Maite l'ha tapat perquè no volia que el trobéssim. Ets el senyor Cussap Moltot? Hola. Ets en Cussap? Ai, quina sort! Qui em busca ara? Oh, que em ve que dormir ara. Sí. Sóc el senyor Cussap Moltot. Que no t'entenc pas, a tu? Què redimonis estàs dient? En Bubu ens ha explicat que hem de trencar un malefici d'un llibre molt famós que es diu L'Original. Tu en saps alguna cosa? L'original! Tampoc no era tan d'original, eh? Però sí, en sé alguna cosa. Ens ho expliques, doncs? Que jo? Que en trec? Si no ens ho dius, et tornarem a cobrir. Ui, no us poseu tan nerviosos, I nerviosa. Està bé, doncs. El primer que heu de saber és que això que us explicaré és una mica veritat i una mica llegenda. Diuen les males llengües que quan la Maite Gaire Humor va escriure la primera còpia de l'original i va fer segellar un malefici per alimentar la seva avarícia. Si voleu trencar aquest malefici, haureu de trobar l'original de l'original, esborrar el malefici amb una goma màgica i escriure el nou encanteri amb un llapis amb molta història. Només vosaltres, els d'en Bau, que ho podreu resoldre. Hem de trobar l'original? Original. I, sobretot, aneu amb molt de compte. I la goma? La goma què? Com que la goma què? Bé, no ens has dit on trobar la goma i hem d'esborrar el malefici. La goma. La goma he dit que havia de ser màgica per donar-li una mica més d'emoció, però amb una goma Milan de tota la vida feu. I ara serà que amb un bolivic de tota la vida ja ho tenim, no? No. Això del llapis és molt seriós. Ha de ser un llapis amb molta història. Ei! No marxis! I l'original, on el trobarem? L'original el trobareu seguint els vostres somnis. Els nostres somnis? I ara, tanqueu tots els ulls. 3, 2, 1. Puc obrir-los ja? Ostres! I el senyor que ho sap molt tot? Ens ha tornat a enviar les golfes. I el portal de l'armari sembla que ha deixat de funcionar. Ei, un moment. Hem de trobar l'original de l'original i un llapis amb molta història. Tenim una feinada... Espereu. El més important és trobar el llibre. Què ens ha dit el senyor que ho sap molt tot? que el trobarem al món dels somnis. Jo tinc un mapa i puc buscar com arribar-hi. El meu somni és menjar-me una piscina sencera d'espaguetis a la bolognesa. El meu somni és trobar un drac en una cova i fer-me enemiga.
No somni seria ser aquell drac. Molt bé. Clar, per trobar l'original ens hem d'endinsar al món dels somnis i la manera més fàcil de fer-ho és dormint. Doncs jo no diria que era una bona becaineta, eh? Doncs va, anem a buscar un lloc segur per dormir. Vinga. Som-hi! On són les habitacions? On s'han ficat? Maleïts! Quan s'enxampi, us penso convertir a tots en una colla d'analfabets! Incultes! Rastre. Deuen ser a les golfes! Oh, Fidel, tio! Quina pudor! Perdoneu. Porto un dia molt estressant, perdó. Ei! Va, que hem de trobar un lloc per dormir. Busquem? Som-hi. Aquí hi ha les habitacions. He trobat un coixí. Bé, Ei, aquí hi ha un sex! bu, és hora d'anar a dormir. Arribo a casa d'un dia bestial. Estic molt cansada, estic tan baldat. Braços oberts m'esperen. Avui he après molt que bé que m'ho he passat. M'estiro al meu llit i ja puc descansar. I amb un somriure començo a somiar. Un gran elefant que hi cap al menjador, cactus de goma que són ben tous, peixos que volen sota el balcó i monstres que no volien fer-nos cap por, pistoles de broma que llencen petons, piscina de boles a l'habitació, un llapis que pinta de tots els colors, cotxes i motos que no fan soroll, alarmes que m'avisen dels mals i les pors, i per anar a dormir sona el despertador, la motxilla plena de somnis i amor, globus, confeti i festa major. Vinga, va, dormilegues, desperteu! Nois! Desperteu! Ha aparegut el llibre! Hola! Flipa, flipa un colors! Ja tenim l'original. Ara hem de desfer el malefici. Va, som-hi! Un moment! Encara no tenim el llapis. Ens falta un llapis amb molta història. Jo no he vist cap llapis. Doncs busquem-ne un. Segur que a una casa com aquesta en trobem un. Som-hi! Un llapis buscant? Doncs mira, Bobo, jo en tinc un. Cesc, tio, estem buscant un... Ostres, tio, que tu en tens un, no ens ho havies dit! Doncs per què no em pregunteu? Un moment. I a més aquest és el llapis d'en Bauca. Amb ell hem escrit totes les nostres cançons. Té moltíssima història. Creieu que funcionarà? I tant que funcionarà. Us he enxampat! Sou aquí! Us estic sentint!
Obriu o us condemnaré a escriure 1000 vegades. No ho tornaré a fer! És que aquest llibre és llarguíssim, no trobarem el malefici. Bu. Diu que els fantasmes tenen el poder de llegir els llibres amb un sol cop d'ull. Segur que ell ens pot dir on és el malefici. 155. Vale. 155, a veure. 155, sisplau, corre, la Maite ja és aquí. Aquí el tenim. Tots els monstres i fantasmes del món faran por sempre. Femi Maria, ja hem trobat el malefici. Femi, ara has de menjar. Maria, se m'estan acabant les forces. Necessito energia. Obriu, bordegassos! Correu! No podem aguantar més! Aguanteu! Però sense la goma no podem esborrar el malefici. Ens falta la goma, tens raó. Diu el Bubu que potser no cal esborrar res. Ja, no us estic entenent. A veure, si afegim que vulguin al final de la frase, podem desfer el malefici. Sempre que vulguin. Ostres, Magí, ets un geni. Com es nota que ets l'únic que ha anat a l'ESMUC? Femi Maria, ja sabem com fer-ho. Maleïts! Bum! Colla d'incívics. Què passa? Ningú us ha ensenyat que és de mala educació entrar a casa dels altres. Tu i jo ja parlarem. I ara, si em disculpeu, m'enduré aquest llibre perquè és meu! Vinga, va, foteu ara mateix al camp de casa meva i aneu, que us moqui la iaia! Oh, ara que ho hem tingut tan a prop. Ja gairebé ho havíem aconseguit. Nois, jo tinc una sorpresa. Cesc, tio, no estem per bromes ara. Ho sento molt, Bubu. No hem pogut trencar el malefici. Ei, em voleu fer cas? Cesc, no has parlat en tota l'aventura. Ara estem en un moment de dol. Respect. Doncs res. Mireu això. Sí, és l'original! Com ho has fet? No se l'havien donat mai, bé. Ja us he dit que aquest llibre ja el tenia. Ostres, doncs, la Maite no s'ha endut l'original, que bo, tio! Canviasso. Vinga, va, desfem l'encanteri. Som-hi. 150. Tots els monstres i fantasmes del món faran por sempre. Que vulguin. Sempre que vulguin. I ara què? Tot semblava molt normal. Era una casa tan tranquil·la. Però aviat va començar l'aventura. Tants misteris amagats. En Bubu ens sorprenia. Estava trist i ens va demanar ajuda. Bubu, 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 bubu. Bubu, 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 bubu. Bubu, bubu, Ui, que és un fantasma. I tots l'acceptem com un mes de la família. Vam trobar l'original.
No ens podríem quedar uns dies més? No, però ens veurem aviat. I hem aconseguit desfer-me la bici. Ei, Bemo. Ja tot recollit, Sí? Vinga, va. Ei, un moment, ens hauríem d'acomiadar del Bubu. Nois, no, va. Volem marxar. Bueno, tu, mare de Déu. El Bubu. Adéu, Bubu. Gràcies. Gràcies per acollir-nos, que ens molt bé. Junts ho podem tot. Doncs ja ho heu vist, amics i amigues. Quines aventures, oi? Però finalment ho vam aconseguir. I sabeu què? En Bububu, que des que vam trencar el malefici ja no fa por a la gent, va voler complir un dels seus somnis, transformar la casa, abans abandonada i terrorífica, en una casa rural. Ara té la casa sempre plena de gent i cada dia fa amics i amigues nous. El podeu anar a veure sempre que vulgueu Bé, no us ho podem dir, que si no s'omplirà de curiosos instagramers i perdrà la seva màgia. Si esteu ben atents i atentes, quan camineu pel bosc, potser sentiu la música màgica i en Bububu us hi convida i us hi acompanya. Per cert, algú sap alguna cosa de la Maite Gaire Humor? Nosaltres no l'hem vista més. Bé, qui sap, potser ha trobat una professió nova. Estarem atents. Si la veieu, envieu-nos un missatge al correu o a les xarxes socials, que li volem fer arribar un disc d'en Bauca, que diuen que cantant, cantant, les penes se'n van. Tot semblava molt normal. Era una casa tan tranquil·la, però aviat va començar l'aventura. Tants misteris amagats. En Bububu ens sorprenia. Estava trist i ens va demanar ajuda. Bububu, Bububu, Bububu. Bububu, Bububu, Bububu. Bububu, Ui, que és un fantasma. I tots l'acceptem com un més de la família. Va